a urgències, va coincidir amb l'època de la pandèmia. No la pots veure durant moltes hores, 12, 14 hores, no saps res. Vas entrant i no et diuen si està viva o morta, a urgències. M'estàs dient que tu, la mare, amb la teva filla que s'ha pres 230 pastilles, no te diuen durant hores si està viva o morta? Sí. T'envien a casa. T'envien a casa. T'envien a casa i no et donen cap informació? No. És que no puc imaginar, perdona, jo soc mare d'una nena que té aquesta edat, no em puc imaginar... I amb la pandèmia no pots entrar. Mare, sempre els telèfons existien, per favor. Et prenem nota del telèfon, vés a casa i et anirem informant. Lògicament ens vam quedar fora de l'hospital asseguts al terra, esperant notícies. A veure, Marga, estàveu tu i la Maria, entenc? Jo no estava. Tu no estaves. No vivia a casa. Tu, la mare, estaves asseguda al terra, a fora de l'hospital, durant hores... Amb la meva parella, sí. Esperant que et diguessin si la filla havia mort o no. Sí. És que... Això no pot passar. És que em sembla terrible. Doncs van així. I després he pogut llegir que, tot i haver pres aquestes pastilles, li volien donar l'alta, ella vomitava, estava marejada i no volien ingressar-la. No. Per què? No ho sé. Jo els hi vaig demanar molts cops. Aquell dia li vaig suplicar, dic, m'estàs dient en sèrio, que al cap de 14, no sé si van ser 15 o 16 hores, la nena veu doble, està vomitant, perquè ha pres un iogurt, l'acaba de vomitar. I te l'envien a casa? Inclús li van fer subjeccions, perquè m'ho va dir ella, i de fet estaven allà. I m'has dit que li ha vingut de 20 minuts, així mateix. Si arriba a vindre 20 minuts més tard, la nena no ho explica. I me l'estàs enviant a casa?